Hola, hola. Molt bé. Ara li toca el torn al Jaume. El Jaume Ripoll es parlarà dels reptes per un nou cinema, la saturació, demanda i oportunitat. Mentre es va connectant, farem 5 cèntims en el seu currículum. Ell és graduat amb l'especialitat de direcció per ESCAC. Va fundar el portal de cinema online Filmin, que ha estat premiat per diversos mitjans i ha assolit un repte molt important, més de 600.000 visitants cada mes. Endavant. Hola, bon dia a tothom. Parlaré en català. I ho faré. Sempre em sol passar que sempre estem amb el Josep i jo compartint taules rodones i per tant certa part del discurs és el mateix, ens diuen igual que és de competència i tal, jo dic mai, són complementaris uns i els altres, complementaris i amics. Què es diferencia? Jo us puc dir en 5 cèntims que Filmin, com parlava abans el Josep de Wacky, estem a les tablets, estem amb iPad, estem amb iPhones, estem amb Androids, estem a Play 3, estem a Samsung, que és Smart TVs. Filmin és un projecte que va néixer fa 5 anys i mig, creat dins la indústria del cinema. És a dir, la gent que hi ha al darrere de Filmin són productors, distribuïdors i directors de cinema de tot tipus. Des del Pedro Almodóvar, l'Enrique González Macho, president de l'Acadèmia, passant per Wanda, Golem, Tornasol, etc. Quan van crear Filmin, un poc ho van fer sobretot pensant que internet havia de ser aliat i mai amenaça. Havia de ser part del futur de la indústria del cinema. Una indústria del cinema que els últims temps està un poc com la Meryl Streep, amb la llàgrima permanentment a la cara, com buscant el 5è Òscar, el 4è Òscar. Bàsicament perquè la indústria del cinema encara no ha trobat resposta a com recuperar l'espectador perdut. És a dir, tots tenim clar que cada vegada els cines tenen menys espectadors. S'han intentat fer diferents coses, però aquests espectadors estan desapareixent. Estem parlant especialment de l'indústria del cinema espanyol. Els espectadors estan anant del cinema. Els espectadors estan quedant a casa o estan veient cinema i sèries de televisió i curtmetratges a tot tipus de dispositius, i ja no només a la sala de cinema. Aleshores, què hem de fer? Quina és la nostra feina, com podem recuperar aquest espectador perdut i com podem d'alguna manera recuperar aquests diners perquè aquest tipus de cinema que a tots ens agrada es segueixi fent. No? Abans parlava aquí el company telefònica de Spotify. No? Spotify està molt bé, Spotify pot tenir coses gratuïtes, jo crec que molts de nosaltres el fem servir, és un referent per públic jove, però és que la música no té res a veure amb el cinema. El cinema i les sèries de televisió són infinitament més cares que la música. Per tant, per poder recuperar els diners que ens costa a tots fer cinema i fer sèries de televisió, necessitem no només el que ens ofereix Spotify, o podem oferir Wacky, Filmin, Netflix, Amazon, Google Play i Imagenio, per exemple, sinó que diferents operadors tinguin força suficient per poder recuperar aquella inversió que ha fet un productor o un grup de productors per fer una pel·lícula. I bàsicament, perquè hi ha cert tipus de cinema que ha perdut espectadors. Aquesta imatge d'aquí, no és casual, estem a dilluns de matí, tots portem les hores parlant, és la imatge de Los Contos de Canterbury. Los Contos de Canterbury és una pel·lícula de Pasolini, que potser alguns de vosaltres heu vist. Los Contos de Canterbury va fer en cinema 750.000 espectadors, en cinema espanyol, a Espanya. Avui, un Pasolini del 2012, que podria ser el Haneke, Lars von Trier, Gaspar Noé, no fa ni una tercera ni una quarta part del que feia el Pasolini en cinema, a un país amb el 40% més de població. I dieu, ja, és veritat, perquè avui no només hi ha cinemes, hi ha televisions, hi ha DVDs, hi ha Blu-rays, hi ha lloguers, etc etc etc. I jo que porto molts anys a Cameo és una companyia de DVDs, i per tant sé el que es venen DVDs, sé quan es venen lloguer, també nosaltres som subdistribuïdors, per tant, sabent quan factura a Imagenio o no, a iTunes, a més, d'aquest tipus de pel·lícula, us puc ben dir i ben assegurar que aquest tipus de cinema ha perdut espectadors. És inqüestionable. El cinema independent, el cinema d'autor, té menys públic del que tenia abans, en un país amb més audiència. És curiós, però és un fet inqüestionable. Què hem de fer nosaltres? Què hem de fer gent com Filmin? Que treballem especialment enfocats en aquest tipus de cinema. A un cinema que pot anar des del Tarantino a l'Almodóvar, des del Haneke a Mad Men. Com podem fer que aquest espectador que
ja ha deixat de veure aquest cinema, el torni a veure, i com podem fer que aquell espectador que mai ha arribat en aquest cinema s'animi i el vegi. Posant-ho tan maco com això. El concepte de la pastisseria, no? Abans entrava una pastisseria i estava allà i deia, vale, jo puc agafar un pastís i pago per un pastís. El concepte de cinefili anava així, no? De pastís en pastís anaven creant una espècie de cultura cinematogràfica. La qüestió és que l'espectador actual ja no és un cinèfil, és un cinèfag. Ja no estem menjant pastissos, estem devorant. Avui en dia la gent ja no veu sèries, descompte les sèries que li queden per veure. Ja no veu pel·lícules, descompte les pel·lícules que li queden al disc dur. I amb aquest nou espectador, que és amb el que hem d'intentar seduir, perquè hem d'intentar recuperar, hem d'intentar que s'acostumi a pagar per això que no està pagant, o que els seus pares paguin perquè ell pugui veure alguna cosa d'aquestes. Hem de començar a construir una oferta, a construir una alternativa que sigui atractiva per a aquesta gent que, en el fons, tots som un poc així, hem esdevingut cinèfags, gent que devorem audiovisual, devorem cinema, devorem sèries, devorem curs, i molts cops ho fem connectats mentre estem navegant mòbil, mentre estem mandant missatges. És curiós, crec que part de la nova societat veu per dir que ha vist, no per gaudir del que ha vist. Avui un va a un concert, molts cops no per veure el concert, sinó per gravar aquell que està en el concert i pujar-ho a Facebook i dir que ha estat en aquell concert. I això és un poc, també succeeix amb el tema del cinema i l'audiovisual. És poc popular dir-ho, però crec que és una de les coses que succeeixen. I una altra de les coses que succeeixen és l'entendre que el cinema i les sèries són un poc similars al que és el iogurt a la primera línia de supermercat, que és aquella cosa que si no te la menges a la setmana ha caducat. Doncs no. Hem de també intentar tots veure si hi ha alguna possibilitat perquè la gent entengui que el cinema i les sèries de televisió passada la setmana segueixen sent bones, que tot allò que un no ha vist és novetat. I tant pot ser L'herència del viento de Sally Kramer, Tempestad sobre Washington o l'últim episodi de Homeland que van emetre ahir. És a dir, tot això pot ser novetat per algú que no ho ha vist. Entenem que no és el mateix tipus d'atractiu, però hem d'intentar que la gent, quan escolleixi, triï una pel·lícula, una sèrie de televisió, no ho faci només per la data de caducitat que els seus amics li han imposat en allò, sinó per la qualitat o l'interès de la pròpia obra en si. Això queda molt bé, és molt maco, és com a idealista, però està bé tenir ideals en aquest món d'enfonsament permanent. Però si hem de construir un projecte que sigui viable per aquest tipus de coses, ja ho hem de fer a dos nivells. Un, òbviament, oferint les pel·lícules i les sèries que la gent vol veure abans del que ho estan veient, no? No esperar un any i mig, dos anys, en poder oferir les coses, però tampoc oferir-les el dia següent, no? Jo crec que un poc el que és l'indústria del cinema i de la televisió, fa 5 anys, quan va començar Filmin, estava aquí. I la voluntat de l'espectador, de l'usuari, estava aquí. L'usuari, què és el que volia? Ho volia tot al mateix dia, sense pagar, a qualsevol dispositiu. I el cinema estava aquí, amb un any i mig de finestra, videoclub, Cort Inglés, Fnac, etcètera, amb DVDs que quan fiques el DVD tens que esperar 3 minuts i mig per poder veure la pel·lícula, etcètera. El cinema, a poc a poc, la indústria del cinema a poc a poc s'ha anat apropant on està a la voluntat de l'usuari. Ara ja estem, Filmin ofereix una tarifa plana també des de 7 euros al mes, nosaltres tenim 4.000 títols, poden veure la versió original, doblats, etcètera. D'acord, estem aquí. Però el gap, el que ens separa de la voluntat de l'usuari i del que nosaltres podem oferir, crec que és insalvable. És a dir, nosaltres no podem oferir. Ho podem oferir tot de franc. Nosaltres no som Spotify, tornem al principi. Ja hi ha molts canals gratuïts. Hi ha 40 canals de TDT que són de franc, hi ha 1.000 canals que un pot trobar coses de franc. Hi ha una part que ha de ser de pagament, que la gent ha de pagar. Ha de pagar una tarifa plana per un contingut que és un poc més antic. I ha de pagar un lloguer individual o una compra individual per aquell contingut que és nou. I això és el que hem d'intentar fer entendre a la gent. Com? En el cas de Filmin, per exemple, el que fem és incloure dins de la nostra tarifa plana la possibilitat d'agafar alguna de les estrenes. És a dir, vale, tu estàs pagant una tarifa plana, 15 euros al mes, depèn de si fas una subscripció llarga, són 7 euros, i aleshores tu pots veure, a part del catàleg que tenim, 4.000 títols, algunes de les novetats dels últims mesos, doncs des de, ara no sé què em vindrà, la del Cadet, Cerri Irlandès, Lobos de Arga, Moonrise Kingdom i el que pugui haver-hi. I en alguns casos, com deia el Josep, és important entendre que no totes les finestres han de ser fixes. Perquè
al final la gent que, que hem fet Filmin, el que ens agrada és el cinema. Si estem aquí és perquè volem que el cinema sobrevisqui en aquest nou canvi de model, no? I farem el possible perquè així sigui. Òbviament, a més, podem pagar la nostra hipoteca i podem anar a comprar i és millor que millor. I una de les coses donar sentit a cert tipus de produccions que ara no troben sortida a les sales de televisió, a les sales de cinema. Hi ha molt, es fan a Espanya 130 pel·lícules l'any, 25-30 tenen capacitat per poder tenir per trobar un públic a la sala de cinema. N'hi ha moltes que no. N'hi ha moltes que estrenen en poques sales de cinema. Què succeeix? Aquelles pel·lícules que estrenen només en 4, 5, 10, 15 sales passen desapercebudes per la resta del país. Estem parlant de que l'audiència entén el cinema i la televisió com el iogurt de primera línia de supermercat. Si cada setmana s'estrenen en sales de cinema 7 o 8 o 10 pel·lícules i un llegeix a La Vanguardia, El Mundo, El Periódico, a l'ABC, a La Razón, on sigui, la crítica d'una pel·lícula i pensa, uau, aquesta pel·lícula jo la vull veure, perquè el Carlos Boyero, sense voler, l'ha posada bé. Ah, m'interessa, vaig intentar veure, quin miracle, Carlos Boyero ha posat bé una pel·lícula, vull veure-la. Què succeeix? Que potser jo visc a Osca, a Lleida, a Valldemossa, i no tinc aquesta pel·lícula. D'aquí dues setmanes, d'aquí tres setmanes, o d'aquí un mes, quan potser arribi la pel·lícula a la meva sala de cinema, ni me'n recordaré que existia aquesta pel·lícula. Perquè altres 10 pel·lícules, altres 10 més, altres 10 més, 40 noves pel·lícules hauran passat i hauran fet combatre d'alguna manera la capacitat d'atenció que tinc jo i de retenció del títol d'aquella pel·lícula. Hi ha una cosa com a impuls, impulsiva, d'un llegeix una bona crítica, va a veure si la pot veure la pel·lícula. Com no pot ser, se n'oblida d'ella. Això per un costat i per l'altre. Aquest espectador, encara ara, no està buscant a internet aquell tipus de pel·lícules. Per què? Perquè internet, encara ara, està vist com una mala primera finestra d'estrena. És a dir, quan algú creu que una pel·lícula arriba directament a internet, ui, és que, clar, no tenia sala de cinema, ui, és que deu ser rodada en digital, quatre amics no professionals, etcètera, etcètera, etcètera. I jo dic, mentira. Crec que comença a ser necessari que es vegi internet, a la sortida de la finestra d'internet, de la mateixa manera i amb el mateix prestigi que avui en dia es veu la sortida de televisió. Fa 30 anys, si ens diuen que l'Scorsese estava fent televisió, algú es pensava que estava fent televisió, o algun actor d'aquests, o un actor important feia televisió, pensava, uau, això no és, aquest senyor està acabat, té la carrera acabada, està fent coses directament per televisió. Avui en dia tothom està mirant si HBO, AMC, Showtime o el canal que sigui, està estrenant quelcom potent. La televisió ha esdevingut finestra de prestigi, i de tant prestigi com el cinema. Per què no pot succeir? Per què no ha succeït el mateix amb internet? I això és el camí. Avui els grups de música estrenen els singles a internet, no en vinil, a internet. Els videojocs s'estrenen primer a internet, no hi ha venda física. El cinema pot trobar el mateix camí. Un dels casos és Carmina. Carmina i Revienta, tots ho sabeu, estrena simultani, totes les finestres, televisió, internet, DVD, i l'èxit fou notable. I direu, clar, és que Carmina i Revienta costa poc diners. I si fem una pel·lícula de 3 milions i mig d'euros, potser no recuperaríem els diners de la inversió. I jo dic, sí, és possible que avui no es faci, però gràcies a Carmina i a les següents Carmines, potser dintre d'un any o dos anys, aquelles pel·lícules de pressupost mitjà que ara es veuen perdudes a la taquilla, podran trobar un recorregut a internet. I ara què succeeix? I amb això ja acabo. Se pot quedar malament de temps, ensenyant el rellotge. Ho sento, parlo ràpid, vocalitzo malament. Però ja poc tens. Quan tens 4.000 títols a un catàleg com el nostre i ja hem parlat que el cinema no és com la música, és a dir, el cinema és la teva elecció de la tarda o de la nit, tu dius, vale, vull veure aquesta pel·lícula, arribo a les 10 de la nit a casa, tinc molts problemes i escolleixo una pel·lícula, vale, la televisió te l'ofereix, tu no has d'escollir, a Filmin, a Wacky, tu has d'escollir la pel·lícula. I quan tens 4.000 títols que no saps ni què veure, no? Molts dels nostres usuaris ens diuen, estem més temps passejant pel catàleg que comprant, vull dir, que mirant pel·lícules. Què es pot fer d'alguna manera per guiar l'usuari? Per un costat, desenvolupar eines de programació que no sigui no només el portal que recomani l'usuari, sinó a altres usuaris, no? És tan fiable una crítica d'un amic teu com una crítica del Boyero. De fet, potser se'n refiarà més d'un amic que del Carlos Boyero o Luis Martínez. Dos, ordenar el catàleg de tal manera que navegar pel catàleg sigui un acte divertit, atractiu, i et permeti d'alguna manera descobrir jo que quan abans d'entrar al catàleg no sabies qui estaria. És a dir, quan creem Filmin fa 3 anys, quan llancem el portal al principi, clar, veiem, en el nostre catàleg
que tenim 300 títols, més o menys, i estàvem ordenant per gèneres, i el 90% dels títols eren drames. Clar, si nosaltres trobem una indexació per gèneres, i clar, un trobaria drames i diria, uau, 290 pel·lícules, està molt bé. Buscarien comèdies i trobarien 5 comèdies. Buscarien ciència ficció i trobarien una. Terror, 0. Ja no parlem del porno, que és el que venia, però no en tenim. I aleshores van dir, vale, la búsqueda genèrica no ens serveix, no és el que farà atractiu al nostre portal. Què podem fer? Doncs creem una búsqueda per estat d'ànims. La gent comença a cercar títols de Filmin mitjançant els estats d'ànims. Doncs jo tinc, vull recordar la meva exparella, tinc una nit d'insomni, tinc ressaca, vull algo raro, i aquest tipus d'eines de recerca ha fet que molta gent descobrís títols que d'altra manera no hagués descobert mai a la vida. I s'apropés a títols que, per molt que un digui, vale, és que jo et poso el pòster, et poso una imatge gràfica, si els que en sabem de cinema, potser sí que sabem qui és el director, qui és l'Oran Cantet, però potser alguna persona que entra a Filmin el primer cop no en té ni idea de qui és l'Oran Cantet, no? I en canvi si li apareix per algun d'aquests filtres pot trobar-ho. Hi ha moltes altres coses que contar, no tinc temps per fer-ho. En qualsevol cas, gràcies per escoltar.